¡Ay, Dios mío! Bernarda Calva me llaman. I era de 8 anys d'edat que se mort del meu marit. Oh! Les meves filles van més enceses que la moto d'un hippie de tot el món. Madre! Hem de sortir, anar més fortes que un pen robeat. És veritat, la meva germana té raó. Anem molt remogudes. És que si no puc sortir d'aquí, m'aferraré a l'emblanquinat de la paret. ¿Qué? No, no, no. Vosotras no podéis partir. Tenéis de llevar duelo y bramar como someras. Com someres? La família de Sasa, que pareces com a curta. Ah, puta, someres! Ara mos entenem. M'heu sentit, no? Bé, me voy, però no us tornaré a volver, eh? Banda! Oh! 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 Ha tancat per tot! Ara mos ha fotut. Man, tu, vine aquí, vine aquí. Què m'han dit? Que te tires en Pepe el Romano per la reja de la finestra. Sí, doc, home, que te pensaves que són curtes? Ai, la capa és llarga, tu, Ué, quines dues! Ai! Ai! I tu què fas? Que te penses que és això, una festa de disfresses? Que no perdava, que és en Pepe el Romano. Ai! ¿Qué haces aquí? ¡El Rus! Si él se va, me voy a colgar. I en aquestes hores te n'aniràs a jaure. No, a colgar, a colgar. Jesús, que estan de susceptibles! Ai, s'engronsa més que una làmpara. No la m'ha feta, que no la pensàs. A veure, aquí, Romano, lleva't aquesta falda, te veuràs si t'arreglaré jo tu. Perdau, quina pelada! Pelada. Una calda de pelar tienes, això. Vinga,